Hi ha una festa que és patrimoni de la humanitat, però el seu ball més popular va estar a punt de desaparèixer. Estem a Algemesí, a la Ribera Alta. Esta història va passar així. Estem davant de la capella de la Troballa, on la festa grossa d'Algemesí, entre tots els balls que eixim en el poble, la Muixeranga és la més coneguda, la que més se reconeix en quasi tot el món, i que poca gent sap que l'any 73 la Muixeranga deixa d'eixir a la festa grossa. I vam ser unes quantes persones, jo entre elles, els que m'emprenguérem la cosa i hem arribat a lo que és avui. La festa de la Mare de Déu d'Algemesí l'any 1973 estava malalta i la Muixeranga morta. Jo vaig decidir, entre altres persones, que la festa havia caigut i la teníem que salvar. El dia 8 de l'any 73, per al matí, i així on estem ara, vingué sobretot l'hermano Agustín i un grup d'amics més, i anàrem al Col·legi Mariste, que està situat al carrer Nou del Convent, i allí farem el primer assaig. La veritat és que farem el que poguérem, perquè no estàvem preparats, però sí, la festa a partir d'ahir va ser quan t'agarrabol. Eixirem 30 persones només en la festa aquest any, perquè només havien 30 tratges. I érem propietat de l'Ajuntament, i el tratge és el mateix que hi ha en el colorit de tota la vida. Ens trobem al carrer Nou del Convent, on passa la processó de la Mare de Déu. Així, en aquest lloc, es va fer el primer assaig de la Muixeranga en el 73. Abans del 1973, la Muixeranga estava molt deteriorada per la imatge que havien creat al llarg de molts anys, de tant que la gent per insultar a algú li dia muixeranguer. El poble, la imatge, tenia muixeranguer, home de poca paraula, home que tenia de baixa categoria social. Era una imatge molt lletja. En aquella època dic que si muixeranguers cobraven de lo que cobrava un home en el camp, doncs cobraven 2 sous. Arriba el moment que els festers se veuen sense diners, perquè ja no se recauda en les plegues que fan, i diuen no, nosaltres no tenim diners enguany per així. Doncs si no teniu diners enguany no eixim. D'ahir es comença a manejar-se els fils. A raïs d'això, en el Col·legi dels Maristes es comencen a buscar gent jove, sobretot. A partir del 73, el gran acert de la Muixeranga és que la gent que ixen estudiants i gent d'una certa ja categoria social que el que fan és que li donen un prestigi ja. Quan tu ixes així, diuen, hola, doncs ix este, jo també ix. Ara, avui en dia, la imatge de la Muixeranga és molt bonica. Clar, la gent avui en dia, la Muixeranga, però n'hi ha que viure el context d'aquella època, com se va deteriorar tant. No sabem el que haurà passat si l'any 73 no haurà així la Muixeranga. Perquè ara sí que veiem que la festa va créixer com una màquina, com aquell que diu. Estem al Col·legi Nou dels Maristes, on assaja ara actualment la Muixeranga. A partir del 1973 hi ha 30 tratges, te tenim que fer més, i l'any següent ja ne són 50 o 60. Va evolucionant cada any, anem evolucionant amb més gent, i estem ja en uns 460 socis. El desconeixement en València ha sigut molt gran en el tema de Muixeranga i de la festa d'Algemesí en general. I clar, la gent que no tenia ni idea on anàvem, en sentir l'himne de la Muixeranga, ja teníem el liormat. Clar, ens diem catalanistes, ens diem de tot, i ens arribarà un moment que diguem ens haurem de plantejar en l'eixir. Molta gent diu, eixim a la Mare de Déu i prou. Però tampoc és això, perquè si no eixim, al timón ningú m'ho reconeixerà mai. En el 2011 és quan s'intenta fer que ens declaren Patrimoni de la Humanitat, llavors va ser un acert i, clar, se va viure molt gran il·lusió. Això és un mèrit molt gran pel Algemesí. La Muixeranga és un grup de gent que s'uneixen per fer pinya i fer força. I això és el que fèrem fa 45 anys per tratar de salvar-la i ho aconseguirem.